Catalans, catalanes, culers que no doneu la Lliga per perduda, comença un nou any, també pel Polònia. Però no tot són males notícies. Ja tenim aquí les rebaixes. Tot i que a Catalunya ja fa un any que estem de rebaixes, per més que ara el PP es pensin que han inventat la pólvora. Para. Este chistecito no me ha hecho ninguna gracia. Así que fuera. Qué manera de malgastar minutos de televisión pública. De verdad. Venga, volvemos arriba. Doncs mira, no. Ja n'hi ha prou amb que des de Madrid ens controleu els pressupostos, No cal que ens superviseu també els guions. Estic fart que tingueu l'última paraula. Vinga, que entri careta. Va, vinga, que entri careta. Por favor. Dentro careta.